A través de la nova web us facilitarem més informació sobre el mètode Glyphing. A més, podreu buscar més fàcilment el centre Glyphing més proper. Glyphing s'ha mostrat eficaç en millorar la lectura de nens i adolescents amb diferents dificultats d'aprenentatge, dislèxies, dèficit d'atenció, hiperactivitat, impulsivitat, trastorn específic del llenguatge, síndrome de Down, retard cognitiu i autisme. Glyphing és un mètode d'entrenament, però també és una eina molt útil pel vostre gabinet. Amb Glyphing podreu fer una avaluació molt acurada, obtenir el perfil lector dels vostres nens i nenes i entregar uns informes molt complets, on trobareu els percentils, l'edat lectora i gràfiques de cada una de les estructures avaluades. L'avaluació va acompanyada de la possibilitat de consultar una pauta guiada que us ajudarà a personalitzar el camí d'aprenentatge a mida de cada nen i nena que estigueu atenent. Tenim un servei d'assessorament a la vostra disposició per qualsevol dubte que us sorgeixi. Podem ajudar-vos a pautar o elaborar l'informe inicial. Glyphing té a la vostra disposició formacions continuades online i presencials, moltes de les quals sense cap cost afegit. Glyphing és una empresa amb compromís social, per tant, si teniu alguna família amb dificultats econòmiques, podeu consultar la nostra bossa de beques Abecedari. Podreu accedir des de la web directament al vostre perfil Glyphing i començar a entrenar amb un sol clic. Això també significa que podreu entrenar amb qualsevol dispositiu, iPad, tablet, portàtil o PC, i que el nou software serà compatible amb Windows, Mac, Ubuntu, Linux i altres servidors.